Benvingudes! En aquest breu vídeo formatiu explicarem la importància del fet que les nostres cooperatives treballin la incorporació de noves sòcies. Aquest procés l'heu de concebre com una oportunitat per concretar 3 dels principis cooperatius: la lliure adhesió, la gestió democràtica i la participació econòmica. La incorporació de noves sòcies esdevindrà un nou escenari i perquè aquest sigui enriquidor i generador de sinergies hem de planificar un full de ruta compartit que ens permetrà evitar futurs conflictes, potenciar el projecte empresarialment, consolidar el lideratge compartit, facilitar la presa de decisions i millorar-ne la capitalització i gestió per part de les sòcies i dels òrgans socials. Imaginem-nos aquest procés com una ruta amb 3 grans metes a aconseguir. La incorporació laboral com a moment inicial, la vida laboral on la persona desenvolupa el seu potencial tècnic i coneix la nostra realitat com a cooperativa, i la vida societària on, ja com a sòcies, creixen com a protagonistes de la cooperativa. Però no podem iniciar una ruta sense tenir en compte les nostres competències com a viatgeres. Cal una anàlisi previ, enumerar debilitats, fortaleses, amenaces i oportunitats, situar-nos en quin punt ens trobem i on volem arribar. El punt de sortida serà la selecció de persones. Hem de detectar competències cooperativistes durant la selecció de persones per tal de triar els millors perfils competencials, tècnics i societaris. Entregarem una presentació abreujada de l'empresa cooperativa. Un cop tinguem les persones seleccionades, lliurarem un document sobre els valors de la cooperativa i un manual d'acollida per garantir un bon i ràpid procés d'adaptació al seu nou entorn. La valoració tècnica permetrà avaluar la idoneïtat dels seus perfils per al desenvolupament de les tasques atorgades. Aprofitarem també per informar de les decisions rellevants del Consell Rector, els espais i comissions societaris, generant així preguntes sobre la governança a la nostra cooperativa. Aquest és el període d'iniciació al coneixement de la vida societària i de la cooperativa com a model empresarial. És recomanable programar trobades amb la tècnica responsable de persones o alguna sòcia encarregada d'aquesta funció. Cal oferir espais de formació sobre cooperativisme. La Federació disposa d'eines i recursos útils sobre aquest tema. Programeu, de forma periòdica, trobades formatives on explicar els valors i principis cooperatius que porteu a terme, el model de governança i els mecanismes de participació que poseu a disposició de les sòcies. És el moment de facilitar tota aquella informació relativa als drets i deures de les sòcies i els òrgans de govern de la cooperativa. L'objectiu és que les persones treballadores tinguin tota la informació per tal de poder escollir de forma lliure sobre la seva futura incorporació. A partir d'aquest moment, només les treballadores interessades a esdevenir sòcies de la cooperativa participaran en aquest nivell d'aprofundiment. Hem de passar de la teoria a la pràctica, afavorint la implicació i participació en espais de reflexió i consens de la cooperativa. És la fórmula per a generar un sentiment de pertinença i demostrar que som agents de canvi en la vida de la cooperativa. Cal generar els canals i mecanismes on puguin adreçar els dubtes no resolts en formacions i xerrades, tenir una sòcia de referència, un mail de dubtes o poder accedir al Consell Rector poden ser algunes de les alternatives que podem oferir. Doneu la possibilitat de participar en les assemblees sense veu ni vot. És una manera pràctica de fer viure en primera persona la formació teòrica rebuda. Finalitzat aquest període, les treballadores han de disposar de tota la informació i formació necessària per valorar la seva possible incorporació com a sòcia. És indispensable que coneguin la llei de cooperatives i tota la documentació de la cooperativa. Han de comptar amb canals i mecanismes per resoldre possibles dubtes. Un d'aquests canals pot ser una mentoria que, alhora, permetrà entendre la realitat de l'empresa, acompanyant a les assemblees, facilitant la informació per a la seva incorporació en temes com la documentació o la capitalització de l'atur, i convidant a formar part de grups de treball interns de la cooperativa. També hem de proporcionar tots els models necessaris per sol·licitar la incorporació com a sòcia i de la informació necessària perquè puguin capitalitzar el seu atur per aportar-lo a la cooperativa.
Prèviament o immediatament a la incorporació podeu sospesar la possibilitat de signar conjuntament una declaració d'intencions on explicitar el que s'espera de les sòcies pel que fa a participació i implicació. El procés d'incorporació no finalitza un cop la persona és sòcia. L'objectiu de les dues darreres etapes són facilitar les competències necessàries per a poder participar plenament a la vida societària. Us proposem impartir una formació específica sobre gestió econòmica, una tutorització d'una sòcia amb experiència per continuar el procés d'acompanyament de la nova sòcia i generar els canals oportuns on tinguin la possibilitat d'interactuar amb el Consell Rector i exposar els seus dubtes. Hem de garantir la qualitat en la successió del Consell Rector i del model de govern de la cooperativa, impartint a les noves sòcies formació sobre les funcions i responsabilitat del Consell Rector i governança democràtica. Una opció per garantir un nivell qualitatiu dels nostres Consells Rectors és la d'incorporar en el reglament de règim intern condicions obligatòries per desenvolupar les tasques dels òrgans de govern. Per exemple, haver assolit el curs de Consell Rector, haver participat en un nombre determinat de comissions societàries, ostentar una antiguitat mínima com a sòcia de la cooperativa, etc. Finalment, hem de tenir en compte les mancances competencials en l'àmbit societari de les sòcies actuals. Així doncs, us proposem fer un llistat de les eines didàctiques i de formació que aproveu per realitzar un exercici individualitzat i detectar així les necessitats en formació o informació que es caiguin en cada cas. No dubteu en consultar el manual on trobareu informació molt més detallada i extensa per construir el vostre propi procés.